Hola, soy la Patricia González Prado, profesora integrante del grupo Antígona General Dret de la Facultad de Dret de la UAB. Y avui m'han convidat a parlar de les violències de gènere durant el confinament. Posar el focus en les violències que tenen lloc en l'àmbit privat, però també en aquelles que tenen lloc en l'àmbit públic com conseqüència de les polítiques públiques. De les primeres, coneixem xifres que ho constaten, no només les dades més extremes com són els feminicidis, sinó també l'augment de les trucades que es va disparar. Entre el 14 de març i el 15 de maig es van produir 18.700 peticions als serveis d'assistència, un 61% més que el mateix període de l'any anterior. Ens podem imaginar el quotidià de dones, nenes i nens confinades 24/7 amb un agressor, l'aïllament, el trencament de les xarxes comunitàries, socials, de seguretat, que dispara els nivells de risc en el que es troben les dones que encara no han pogut trencar els cercles de violència. Però també vull posar el focus en les violències institucionals, les que per acció o omissió vulneren el dret de les dones, en especial les racialitzades, en situació administrativa irregular, les treballadores sexuals, els nens, nenes, persones LGTBIQ, a una vida lliure de violència patriarcal. Així ens trobem amb la manca de perspectiva de gènere de moltes de les mesures que es van adoptar per fer front a la crisi. Les exigències del teletreball o de la continuïtat de serveis essencials sense polítiques de conciliació, o sigui fent càrrec a les dones de mantenir els seus llocs de treball i les tasques de cura de fills, filles, persones malaltes, la manca de reconeixement laboral, econòmic d'aquesta sobrecàrrega de treball. La Covid-19 és un mirall que ens posa davant la intersecció de desigualtat, subalternitat de les nostres societats i les profunditza. Com acceptar polítiques que tenen un efecte discriminador? Resulta imprescindible aprofundir en què vol dir el principi de deguda diligència estatal en tota la seva amplitud, tant en la prevenció com en l'abordatge de les violències patriarcals, com principi rector de les polítiques públiques. Hem de reconfigurar el món posant la vida al centre.